les claus de Jade han estat els encarregats d'encetar el diumenge de la 16a edició del Festival de Música de Cardedeu. El grup ha volgut compartir amb el festival el que podria ser el seu darrer concert en una temporada, ja que tant Víctor Blanca com Juan Cantón i Sergi Blanc estan iniciant projectes personals per separat. El 2008, l'atzar, la casualitat i un concurs van unir el Víctor, el Sergi i el Juan. Un conjunt de veus, guitarres acústiques, ukelele, harmònica, caixó i percussió són alguns dels elements que empren els tres músics de les claus de Jade. Ells mateixos es defineixen com un projecte de cançons pop amb influències de música folk, que dona molta importància a les harmonies vocals. Les seves melodies tenen influències de música anglosaxona, però totes estan cantades en català. En aquest diumenge 15 de març, el conjunt ha tocat la cançó que dona nom al seu segon disc, 80 graus. Aquest disc pretén ser una mostra de la varietat que hi ha dins de l'univers de la música en català, amb cançons com Vull o Pomes de pedra. També s'han sentit temes del seu primer disc, Paraules d'aigua, com a cau d'orella. El Teatre L'Esbarjo ha rebut un concert en acústic però carregat d'energia i amb un públic que no s'ha quedat indiferent.